quan algú es llença amb un bebè als braços al mar Mediterrani de forma desesperada, pensant que segurament morirà ofegat, ho fa perquè no té cap alternativa. La Unió Europea, en canvi, sí té alternativa. Té l'alternativa de complir amb les seves obligacions jurídiques i democràtiques de preservar la vida i els drets humans o incomplir-la. Els únics que tenim un dilema som nosaltres, que és si ens volem poder mirar al mirall com a estats europeus o no. I ara mateix, senzillament, no ens podem aguantar la mirada perquè estem incomplint com a estats democràtics, no estem defensant la vida humana i els drets humans. I, en canvi, a sobre, els estats europeus estan criminalitzant i perseguint aquelles persones que, com un Open Arms, estan ara mateix fent la feina que haurien de fer els estats europeus a la Mediterrània. Si Barcelona tuviera flota, querríamos que fuera como Open Arms, ¿no? Lo que pasa es que no somos Estado, no tenemos flota, y por tanto lo que hacemos es intentar ayudar a quienes están ayudando y haciendo lo más importante que hay, que es salvar vidas. Entonces, como nosotros no tenemos flota, pues intentamos ayudar con lo que podemos, puntualmente de forma económica, o si hay una situación como esta, dando todo el apoyo que podamos.